Joan Miró destrueix el seu propi mural a Barcelona 30 d'abril al 30 de juny de 1969. El famós artista català Joan Miró va sorprendre més d'una persona quan va destruir un mural que acabava de crear davant del públic. Aquell any, el Ministeri d'Informació i Turisme de Barcelona havia organitzat la primera exposició oficial de l'obra de Miró al país. L'artista, que en aquell moment tenia 76 anys, va optar per no assistir a la inauguració. Com a protesta antigovernamental, una associació d'arquitectes catalans va encarregar una retrospectiva de l'obra de Miró titulada Miró Altra. A diferència de l'exposició oficial, Miró va estar encantat de participar-hi. Miró va ordenar als 4 comissaris de l'exposició que muntessin a les finestres de la seu de l'associació. Els comissaris van utilitzar pintura vermella, blava, groga i verda per cobrir els 70 metres quadrats de finestres. El seu mural era un pop art, ja que darrere del vidre els arquitectes van muntar un collage de eslògans i imatges que defensaven la independència catalana. Quan Miró Altra va tancar 2 mesos després, Pere Portabella, cineasta que va gravar la creació del mural, va suggerir que Miró destruís el mural. Resulta que l'artista hi estava més que disposat. Un cop van acabar, Miró va aplicar pintura negra a les finestres pintades. El 30 de juny, a l'últim dia de l'exposició, Miró va començar a fregar les finestres en una espàtula, una escombra i dissolvent. El personal de neteja i els crítics d'art aviat es van unir a Miró per netejar el preciós mural. Els crítics d'art van quedar horroritzats i van criticar durament en Miró per gest subversiu d'aquesta performance, tot i que un crític va escriure: hi ha alguna cosa més bonica en destruir $1.000.000 a plena llum del dia? Destruir la seva pròpia obra desafiava tant la lògica emergent del mercat d'art contemporani com la importància que la seva obra tenia per simbolitzar una Catalunya moderna i democràtica en els últims anys de la dictadura. Es passaran efectes de Miró, en col·laboració amb Miró, en col·laboració amb els Santos, el Serrat i Mulanz, aquí hi ha l'operadora. Jo sempre dic que els operadors, a part de saber il·luminar, que s'han fet el més important, és que el cine, des de la llum, és moviment, és portar el tràiler. Vaig tenir la sort sempre en aquesta pel·lícula, l'última que veureu, Mudanza, és que tenia una gran operadora i després el Charlie, un dels elèctrics que són fonamentals en els moviments de càmera. Però la gent mai en parla de cinema i en canvi reivindico sempre. Que mou el xarriot sempre és una elèctrica, que s'estiren, es posen, es contorsionen, es contesten. Doncs bé, la primera amb el Miró, només us explico que està feta en l'any 1969 arrel d'una resposta que el Col·legi d'Arquitectes, les pro-cristianes arquitectes, progres d'aquella època, i uns quants amics com nosaltres, doncs van plantejar fer una resposta a un intent d'instrumentalització per part de la dictadura del pintor Miró. I havien fet aquí a l'Hospital Sant Pau, havien fet una exposició amb quadres que havien trobat així i que el Miró es va negar a anar-hi. Uns mesos després, el Col·legi d'Arquitectes ens va cridar uns quants amics i va decidir anem a fer una exposició en sèrie del Miró, anem a la fent aquí. Aleshores, aquí ens van distribuir la feina. La meva feina, que vaig consistir, em van tocar amb un cineasta i com que coneixia molt el Miró, jo vaig tenir molta relació amb ell, hauries de fer alguna cosa, sobretot una idea molt maca, que a l'hora de parlar amb ell i de fer això, ell en vez de fer un cartell va dir per què no fem una cosa, per què no pintem els vitralls del Col·legi d'Arquitectes que donen a la catedral, que són 46 metres d'aquests vidres que hi ha plans posats allà. Van dir, home, fes una cosa, roda tu com un reportatge i tal. Els vaig dir que de reportatge no en sabia fer, en canvi ja hi havia gent que era molt especialista en això que sabia ajudar molt bé. Jo sempre manipulava i soc cineasta. Però aleshores vaig pensar una cosa que lliga molt i el sentit que té haver fet això. I és que en aquells anys, els anys 60, aflorava moltíssim el que significava la utilització i la manipulació de l'art com a mercaderia.
com a vegada canvi encara dura. Per exemple, el Palau del Miró és més segur invertir 100 milions en Miró que en Repsol. Aleshores, els museus són els que donen la marca de garantia i les galeries són, en aquest cas, els que la botiguen. I després hi ha els col·lectors que ja funcionen aquell mecanisme de pels interessos de capital que informen en els que la poden comprar. Els que poden comprar són grans empreses, són gent que acumula molts diners, moltes vegades inclús el blanqueig de diners, i altres no, que és just, que és acumulació i fan una col·lecció. O sigui que no compren per qualitat, sinó que compren pel preu. Per exemple, avui una persona que volia comprar en la crisi que hi ha, que troba un Miró que val, no sé, 5 o 10, 15 o 20 milions d'euros, si en val el doble, doncs millor. Doncs en aquest sentit, aquesta resposta amb el Miró, quan em van dir de fer aquest rodatge, vaig proposar en el col·legi, als de la Junta, que jo rodaria la pintada amb ell, d'acord amb ell, si al final de l'exposició la borràvem. Però o sigui, la destruíem. El Miró amb una rascleta, jo trauria el color i el rodaria amb això. En aquest sentit, llavors va haver-hi un escàndol, perquè en l'època de la dictadura sortien gent progressiva, el mateix amb amics meus i arquitectes també, això és un disbarat, que en l'època de una dictadura, destruir l'obra d'un artista nostre, en aquest cas, ells en dubte, una raó. I va haver-hi un conflicte, no? I aleshores vaig fer una proposta, jo, perquè deia això que li diuen al Miró, no? Doncs mira, com vinc al Miró, aviseu-me, venia sempre aquí al teu colon, i li proposaré, si no ho vol fer, doncs no ho fem i ja està, s'ha acabat. Després van sortir articles dient que havia començat res. Quan vaig trobar amb el Miró, dic, Miró, aquí hi ha una proposta, m'han dit que jo rodi amb tota la pintada, per la condició, que al final l'esborrem tu i jo. Jo com a cineasta li fico el color, hi ha una carrera que com la negra, i tu amb la rascleta tal i qual. I el Miró, que no era molt expressiu, ui, que tan maca, ui, mira que tan maca. Això no s'havia oblidat que havia fet una exposició al Miró cremant les seves pintures i posant a la vista els vestidors. Hi ha una resposta, perquè molt abans que creixin hagut tots, i jo quan dic que abans que néixer jo vol dir molts anys, aleshores resulta que els moviments del 19 al 20 de les vanguardies eren un gran moviment de rebuig, en aquest cas contra l'art, l'obra d'art com a material, en aquest cas com a valor de canvi. Per exemple, tot això, el dadaisme i tot aquest... I un d'ells, el Miró, va escriure un manifest sobre l'assassinat de la pintura. Doncs la pel·lícula és això, exclusivament. Està plena d'incidències, la música és del Carla Santos, que sempre ha col·laborat molt a mi, i només l'única advertència molt maca, hi ha un musical que la vam negociar, que és que tota la música és del Santos. Però jo vaig dir al Santos, escolta, hauríem de buscar la manera que quan ell pinta, la gent no s'encarinyi amb la pintura, no posis una música que pugui més o menys facilitar-li que es va com pinta i tal. Jo no t'empenyis, que és molt emprenyadora, tinc una idea molt maca. Però no me l'explics per la porta de l'estudi, encara veureu aquesta.